Aquest vídeo forma part de la col·lecció Fets apassionants. Bé, som-hi! Avui ens endinsarem en una veritable meravella multidisciplinària, la figura de Taure. Des dels mites més èpics de l'antiga Grècia, viatjant literalment per la immensitat fosca de l'espai sideral fins a aterrar en la psicologia i la cultura popular moderna, ens trobam davant d'una autèntica constel·lació de coneixements. L'objectiu aquí és oferir una explicació ben clara i estructurada, però sobretot captivadora. Així que, se'n fa part ni un segon més, posem fil a l'agulla i descobrim tots els secrets d'aquest brau còsmic. D'acord, endinsem-nos en això. Farem un viatge temàtic fantàstic, des d'una perspectiva molt macro fins a un nivell molt més personal. Passarem per l'apassionant mite del brau, l'astronomia de la constel·lació, els trets del caràcter i l'astrologia, donarem un cop d'ull a algunes celebritats sota aquest signe i tancarem amb suggerents per al futur, per assegurar-nos que no ens deixem res al tinter. Som-hi! Secció 1. El mite del brau. Els orígens antics del símbol de Taure. Per posar-nos en context, aquest símbol no és ni de bon tros una invenció moderna. Pensem-hi una mica, des de la primerenca edat del bronze ja s'utilitzava amb una finalitat molt pràctica marcar un dels moments més decisius de l'any agrícola, que és justament l'equinocci de primavera. Seguint la cronologia, l'origen d'aquesta història és de pel·lícula. Tot comença quan Zeus, el déu suprem de l'Olimp, cau perdudament enamorat d'Europa, una princesa fenícia preciosa. I què fa per acostar-se a ella? Doncs es transforma en un majestuós brau blanc. El segon pas arriba quan la princesa, totalment captivada per l'animal, puja al seu llom, i en aquell precís instant Zeus arranca a córrer, estira el mar i neda fins a l'illa de Creta. Una bogeria absoluta. Finalment, per a l'eternitat i per immortalitzar aquesta gesta, el déu recrea la forma d'aquell brau blanc just a dalt al cel nocturn. Aquesta és la gran base cultural de la nostra constel·lació. I just aquí tenim aquesta cita clàssica preciosa. El déu recreà la forma del brau blanc al cel nocturn, la constel·lació de Taure. Resulta fascinant pensar per un moment que a l'antiguitat no hi havia llibres impresos, per tant feien servir aquest cel ple d'estrelles com si fos un llenç gegantic per deixar constància de la seva mitologia. Són històries que es podien llegir fins i tot abans que s'inventés l'escriptura. Impressionant, oi? Secció 2. Astronomia. La constel·lació. Cartografiant el brau còsmic al cel d'hivern. Ara sí, deixem enrere els mites antics i parlem de fets astronòmics objectius, perquè Taure és, sense cap mena de dubte, una de les constel·lacions més prominents i espectaculars de l'hemisferi nord. Tota constel·lació necessita una estrella protagonista. En el cas de Taure, és Aldebaran. Aquesta gegant vermella increïble actua com l'ull encès, rogenç i ardent del brau. I aquí ve una curiositat genial. El seu nom prové de l'àrab i significa el seguidor. Per què? Doncs perquè visualment, a la volta celeste, sembla que persiguissi les Plèiades, nit rere nit. És un exemple meravellós de com les tradicions antigues perviuen en la ciència d'avui. Fent la comparativa directa, tenim aquests dos cúmuls d'estrelles famosíssims. D'una banda, les Plèiades o les Set Germanes. Eren tan importants que el seu nom ve del grec per navegar, ja que guiaven els antics mariners. D'altra banda, tenim les Híades, que resulta ser el cúmul estel·lar obert més proper a la nostra Terra, i el més divertit és que dibuixa clarament aquesta forma, de V invertida, que compon la cara geomètrica del nostre brau còsmic. És com un puzzle gegant a l'espai. 1554. Aquesta és una xifra clau, una data absolutament històrica. Va ser precisament durant aquest any quan astrònoms d'arreu del món van observar literalment l'explosió d'una supernova massiva al cel. I el més increïble de tot, aquest fenomen va ser tan potent que va acabar creant la famosa nebulosa del cranc, la qual es troba just a l'interior d'aquesta mateixa constel·lació. Quina barbaritat d'energia còsmica concentrada en un sol lloc. Passem a la secció 3. Caràcter i astrologia. El marc psicològic del signe de terra, fent un salt des de l'astrofísica a la cultura humana, entrem de ple en aquest sistema de creences fascinant i neutral que vincula estacions amb formes de ser. Repassem els elements fonamentals. És considerar un signe de terra fixe i, atenció a això, està regit per Venus, el planeta de l'amor i la bellesa. Això atribuïa a les persones sota el signe de Taure una personalitat extremadament tossuda i tenaç, però alhora altament estable, superlleial i atreta pel confort, i per descomptat, la bona gastronomia. Llavors, el punt clau aquí és observar com la naturalesa obstinada d'aquell brau mitològic connecta de manera superdirecta amb aquests trets tan arrelats i terrestres. I com s'aplica això al món professional segons els astròlegs? Doncs ben fàcil. Pas 1. Agafen aquests trets pragmàtics, meticulosos i organitzats.
Pas 2. Els combinen amb una apreciació enorme per l'estètica i els detalls, pura influència de Venus. I el pas 3 és el resultat. Solen destacar brillantment en carreres que requereixen aquesta barreja de constància i gust refinat, com ser xef d'alta cuina, banquer, dissenyador de moda o un gran artista plàstic. Tot encaixa d'allò més bé. Evidentment, mirant-hi les relacions personals a través de la roda zodiacal tradicional, hi ha una divisió molt clara d'energies. Hi ha una altíssima compatibilitat amb signes de terra i d'aigua, com Cranc o Capricorni, que porten afecte sense trencar l'estabilitat del blau. En canvi, es veuen xocs forts i incompatibilitats amb energies molt mogudes com les de Lleó, Aquari o Bessons. I bé, Sagitari i Escorpió se situen més en un terme mitjà, completament neutre. Secció 4. Celebritats i curiositats. Rostres famosos que encarnen l'espírit del brau. Creuem ara la cultura pop més actual per comprovar com aquestes característiques culturals quadren amb figures públiques d'un èxit espectacular. Ara, el que és realment interessant d'aquesta llista és adonar-nos de com vides completament diferents representen l'arquetip de Taure a la perfecció. Tenim a l'Adele, la veu de la qual desprèn un talent artístic espectacular al costat d'una lleialtat ferotge als seus orígens. En George Clooney, que reflecteix com ningú l'estabilitat, la paciència i l'atractiu pur d'un signe de terra. En Salvador Dalí personifica un sentit estètic, boig i una creativitat milimètrica. I per tancar-lo, en l'àmbit tecnològic, en Mark Zuckerberg, que és pura persistència tenaç i pragmatisme. Un mateix signe base, però amb expressions diferents i totes elles fascinants. Arribem a la secció 5, comiat i suggeriments. Continuant el viatge de descobriment, és del tot al·lucinant com un simple concepte, la figura d'un brau il·luminant el cel nocturn, ha aconseguit fer de pont entre la mitologia antiga, la ciència pura de l'univers i la nostra pròpia cultura pop actual. És un viatge que ho té tot. I tot això ens porta a una pregunta ben directa. Quin tema apassionant s'hauria d'explorar a continuació? S'agraeix enormement l'atenció i el temps dedicat avui a descobrir tots aquests misteris. Recordem donar un bon like a l'explicació i subscriure'ns per a no perdre pistonada de tot el que vindrà. I, sisplau, que tothom deixi els comentaris propostes per a noves temàtiques. El procés d'aprenentatge és infinit i res ens agrada més que compartir-lo aquí. Moltes gràcies i fins ben aviat!